aquest roc per Sí, però el amagar-se. peix, mira, el peix està ja ben a prop, Com se'l mira, Culo ara, ala. Raro que no deixi anar la tinta. Estigue't quieta, a veure si s'enganxa. Ui, ui, Mira, sí! Sí, el que diu del blanc. m'està buscant. Te busca tu. A partir d'aquí em diuen Esmar damunt i a partir de Cap de Creus Esmar damunt. Escalonada i no me deixava, no ho he fet mai per fora. I avui... Va bé. I estem pelejant a la Costa Brava, a tocar de Cap de Creus. Impressionant paisatge de roques i la sortida del sol que ens acompanya. No, a darrere, que la ve... Ei, hola! Una meravella! Una passada,